No, no, bueno, que en principi, com no hi hagi algú mirant. Intent de poder-vos acompanyar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I no vull que et diguis. Està molt bé, està molt bé. Ara m'explicaven una mica que fa un any aproximadament que ho deu identificar i que sí, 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 l'abril del 13. Sí. L'abril del 28, fins que s'ha fet. 28. No, I hem passat no, la travessia del desert com... Això és més que el Pujol, eh? Ah, sí, de l'any 30 sou? Del 30 o sí? Ben bé d'aquesta època, del juny? Del març, del març. Del març. I encara juga a golf. No som nosaltres, eh? Ara t'escolta la placa. Gràcies al molt honorable president de la Generalitat, senyor Artur Mas, a la nostra alcaldessa, que l'estimarà 100 anys. I es va fundar gràcies a uns senyors que llavors treballava, el director treballava a Penyoleries Baró, que Penyoleries Baró aquí a Santa Coloma era com, per exemple, la Roca de Gavà. La Colmena ha deixat una petjada molt important a Santa Coloma en diferents etapes. Per exemple, un dels exemples que va participar en el primer ple a la Font de l'Alzina l'any 36 i al cap de poc s'establia la Guerra Civil. No va ser culpa de la Colmena, això segur. Podem estar orgullosos de que la nostra entitat es crea